Per dinamitzar el comerç i la zona comercial de la ciutat, la Unió de Botiguers de Berga va omplir de bombolles la zona del Vall amb un taller de bombolles de sabó dirigits a la canalla dissabte passat. El taller forma part de les activitats que cada dos mesos s'organitzen des de Berga Comercial a diferents punts de la ciutat, ja sigui regalant roses de caramel per Sant Jordi, tastet sec pels quatre fuets o convidant a jocs tradicionals durant l'estiu. El taller va ensenyar a fabricar bombolles, és a dir, barrejar aigua i sabó i amb un estri que disposi d'un forat, mullar-lo en aquesta barreja i bufar o fer-hi passar aire pel mig perquè es formi una bombolla de sabó, una reacció química que des de sempre ha captivat infants de totes les edats, com es va poder comprovar durant el taller. L'èxit de la convocatòria anima els organitzadors a continuar apostant per aquestes activitats per tal d'atraure visitants i compradors a l'eix comercial de Berga.